Dilluns 7 de gener, dues naus del carrer Zamora, on vivien i treballaven un centenar de persones, van ser desnonades a través d'un operatiu conjunt de la Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra i Policia Nacional amb un avís que els arribà el passat 21 de desembre. El dijous 10 de gener, els Mossos d'Esquadra van desnonar de manera irregular i sense cap ordre judicial un altre cop els veïns subsaharians que es trobaven en una nau al Poble Nou, aquest cop al carrer Sancho de Ávila. Tal com moltes persones del barri coneixien, portaven vivint allà només des del dia 7, just després del desnonament del carrer Zamora. El desallotjament va ser força violent. Es van fer servir gas pebre, tot agredint les persones que vivien a l'habitatge quan van entrar. Van ser detingudes 8 persones de manera completament injustificada i se'ls imputen delictes de desobediència, resistència a l'autoritat i usurpació de l'immoble. L'advocat dels immigrants, Andrés García, ha explicat que els Mossos d'Esquadra han actuat sense cap ordre judicial amb l'argument que era un delicte infraganti. Si bé, en opinió de lletrat, és un procediment irregular perquè els subsaharians s'havien instal·lat a la nau fa més de 48 hores, fets que han estat confirmats pels veïns de la zona. En canvi, les fonts policials consultades insisteixen que l'ocupació de la nau s'havia produït el mateix matí. Va ser traslladat allà després de passar per comissaria després d'un desallotjament d'una casa a la que havien entrat per fer servir perquè no tenien un altre lloc on anar-hi. Pel matí a mi em van dir que tothom estava al carrer, però en realitat no era així. Le van passar a estrangeria i van demanar internament, van anar amb advocat d'ofici, no van poder exercir el dret de defensa i està al fi de la zona franca quan no té cap mena de sentit, quan és una persona que té una parella d'aquí, o sigui que està en procés de tenir els papers per la via comunitària. També s'ha de dir que té molt d'arraig al barri de Poblenou, és una persona que coneixem a la Flor de Maig, és social a la Flor de Maig. Aquests són els arguments legals de cara a aconseguir la permanència en el país. Considerem que una persona, encara que no compleixi aquests requisits, també pot estar vivint aquí i quedar-se el temps que vulgui. El CIE de Zona Franca, ja bastant gent ja sap el que són, però encara no tothom. Un CIE és un espai de privació i llibertat on porten a la gent que no tenen els papers en regla i sobretot que té una ordre d'expulsió. És un intent, és una reclusió per intentar fer fora del país a una persona. En aquest cas, el que pretendrà la Policia Nacional és fer fora aquesta persona del país i el que busquem, tant jo des de la defensa com tota la seva gent, com tot el barri de Poblenou, és aturar aquest procediment de deportament. Jo crec que ho aturarem perquè tenim la raó a nivell jurídic i crec que també s'ha d'estendre com la lluita contra el que són els centres d'internament d'estrangers, que és d'una perspectiva de drets humans i de justícia social no haurien d'existir a les nostres societats. Una persona que està il·legal, que ha entrat il·legalment, se l'ha d'expulsar. El moviment veïnal del Poble Nou de Barcelona i entitats contra el racisme va preparar una manifestació el dissabte dia 12 de gener en la que van participar unes 300 persones. Els manifestants han denunciat els desnonaments d'aquesta setmana, el del dilluns al carrer Zamora i el del dijous al carrer Sancho d'Àvila, i l'erroni pla integral d'assentaments de l'Ajuntament, que només ha comportat desallotjaments i es troba cada cop més a prop de la criminalització d'aquestes persones. L'Ajuntament l'anomena Pla d'Infrahabitatge. L'Ajuntament, a qui l'únic que li interessa és una Barcelona neta, capaç de donar solucions potents als desallotjaments. Totes són persones! Otro día la policía me echa la cara. Viene con la coche, querían matar a ese hombre. Les persones afectades pels desallotjaments dels assentaments, en la seva majoria immigrants, han trobat en la recollida de ferralla o l'art una estratègia per a la subsistència, després que la situació política i econòmica els hagi conduït a una exclusió social, diuen les entitats. Per això demanen la llibertat sense càrrecs de les persones detingudes i que es garanteixi el dret a l'habitatge digne i estable per tothom, cosa que fàcilment es podria resoldre tot utilitzant la gran quantitat de locals i pisos buits que hi ha a la ciutat. Que todo destruye, haya matado mi vieja ilusión. Tengo escondida una esperanza humilde que es toda la fortuna de mi corazón. Volver con la frente marchita.
Thank you.